La fundadora de l'Escola de Cuina Hoffman de Barcelona, la chef May Hoffman, ha mort aquesta matinada als 69 anys d'edat. La notícia l'ha confirmada aquest dimarts al migdia a la mateixa escola que ella va fundar. May Hoffman ha mort aquesta matinada a Barcelona als 69 anys a causa d'un càncer. Precisament aquest dilluns a la nit, la seva filla va recollir el Premi Especial de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició i va explicar que no el recollia la seva mare per problemes de salut. Filla d'un alemany i una catalana, May Hoffman va estudiar economia i es va dedicar a la joieria abans d'obrir el 1983 una escola de cuina al barri de la Ribera de Barcelona, que durant més de 30 anys s'ha convertit en un dels puntals de la gastronomia catalana. L'escola Cuina Arnadí, que es va anomenar després Hoffman, va arrelar quan l'alta gastronomia encara no tenia l'impuls que té ara a Catalunya i va ser la primera a convidar grans xefs com Arzac o Ducasse perquè ensenyessin les seves receptes als seus alumnes. Hoffman no es va quedar només amb l'escola i també va fundar diversos establiments de restauració. El seu restaurant, que portava el seu nom, va rebre el 2004 una estrella Michelin i més recentment ha obert altres establiments com el Hoffman Bistrot o la Taverna Hoffman, entre altres.